observar, escoltar i escriure. Això és el que ha fet John Carlin perquè la història de Rafael Nadal no sigui un cúmul de dades i xifres. El llibre Rafa, la meva història, és exactament això, la vida de Rafael Nadal redactada en primera persona. El Manacorí explica el perquè de tot, el perquè de l'èxit i el perquè del fracàs. Molt a veure amb l'èxit professional ha tingut Toni Nadal. A la tercera part del llibre assegura Rafael que... El Conco Toni me feia por, però sense ell no seria res. Reconeix, per exemple, que sense l'entrenador mai no hauria guanyat Wimbledon. A l'All England Club de Londres és on assegura que ha fet el millor tennis. La victòria contra Federer a la final de Wimbledon de 2008 ha estat el millor partit de la meva vida. Em va alliberar de la pressió mental. Però Nadal va més enllà. Si l'èxit és el resultat de la feina ben feta, la bona feina depèn també d'un bon estat mental. Si falla el cap, tot falla. I això és, diu, el que li va passar després de guanyar l'Obert d'Austràlia el 2009. De tornada cap a casa, les llàgrimes de Federer no eren res en comparació a tot el que li quedava per plorar. La separació dels meus pares em va destrossar cos i l'ànima. Els meus pares havien estat el pilar de la meva vida i aquell pilar s'havia enfonsat. La meva ordre emocional acabava de patir un cop terrible. Havíem estat sempre molt units, no hi havia hagut cap conflicte visible. Fins aquest dia, tot era harmonia i bon ambient. Nadal posa d'exemple la derrota a Roland Garros contra Söderling. Al malestar interior s'hi afegia també la lesió als genolls. John Carlin és l'autor de Factor Humà sobre la vida de Nelson Mandela. L'autobiografia de Nadal també apunta bestseller.